La Colon App TGN és una aplicació mòbil gratuïta creada per l'Hospital Universitari Joan XXIII de Tarragona. Està dissenyada per a pacients que se sotmeten a cirurgia colorectal, oferint-los tota la informació necessària sobre la seva intervenció i suport per part de l'equip sanitari durant tot el procés quirúrgic. Amb Colon App TGN, l'usuari rep la guia i suport personalitzat durant tot el seu procés quirúrgic. Disposa de tota la informació necessària de manera clara i individualitzada. Li recorda les cites amb els professionals de l'equip mèdic amb opcions per sincronitzar-les amb el seu calendari. Li indica com arribar a les diferents àrees de l'hospital amb vídeos que mostren el camí pas a pas. Pot conèixer l'equip quirúrgic que l'atén amb imatges i informació sobre cada professional. El guia en la realització d'exercicis de prehabilitació per preparar-se per a la cirurgia. Disposa de vídeos explicatius sobre la intervenció quirúrgica perquè pugui estar ben informat en tot moment. Colon App TGN acompanya el pacient des de la confiança, facilitant-li cada etapa perquè se senti més segur i preparat. La Colon App TGN millora l'experiència del pacient en cirurgia colorectal, reduint l'ansietat, afavorint la comunicació amb l'equip mèdic i assegurant que el pacient arribi a la cirurgia en les millors condicions, evitant cancel·lacions i reduint complicacions postoperatòries.